Fa una setmana que han començat les obres de rehabilitació integral de la Rotonda, l'edifici modernista que hi ha a la plaça Kennedy. L'emblemàtica construcció, però, ha tingut diversos usos. Primer va ser una residència, després un hotel, i finalment es va convertir en un hospital. Va tancar fa 4 anys i els seus interiors estan en força mal estat de conservació. Ara ho veureu. Bueno, ara ens trobem en l'antic accés de l'hotel. No? L'hotel va ser una de les diferents vides que ha tingut aquest edifici i en aquest cas concretament ens trobem amb la reforma corresponent als anys 50 aproximadament. El que podríem fer seria, a partir d'això, veure la segona vida, diríem, que potser ha sigut la més negativa i la més letal per l'edifici, que és una mica el que ha sigut les conseqüències de la utilització hospitalària. Què hi havia aquí? Ens trobem sota del pati de l'edifici i veieu que va ser ocupat i transformat. Hi havia una pèrgola, un umbràcul amb elements de fusta, molt, bueno, que la gent recordarà perquè és on es feien les activitats de tipus festiu i una mica era la sala de l'hotel. Però en els anys 70, quan ja l'edifici es transforma en hospital, es va transformar en el menjador del personal hospitalari. L'edifici es continua malmetent i a dia que passa, doncs, com veieu, es va quasi destruint sol. No? Això passa sobretot amb els elements afegits. O sigui, tots els canvis que ha patit l'edifici han sigut sempre realitzats amb molts pocs medis. No? Seguint una mica i tornant més a l'origen, podem observar, ja penetrant a l'edifici original, una part de la descoberta que ha estat interessant en aquests últims temps. Clar, com que els sostres estaven completament malmesos per la instal·lació, sobretot, de l'aire condicionat, vam, diríem, rescatar la circumstància estructural on es descobreix, ho veurem millor més amunt, que tot l'edifici està suportat per una estructura metàl·lica força avançada per la seva època. I aquesta és una de les pretensions que el projecte té, o sigui, anar descobrint els elements més interessants, que potser no són detalls decoratius, sinó sobretot és l'essència arquitectònica que hi havia al darrere d'un edifici precursor per la seva època. Si entrem a qualsevol de les ales, ara estem al costat d'Avinguda Tibidabo, observem que les particions interiors es van fer fins i tot amb tablero aglomerat, amb molt poc, bueno, amb nul·la qualitat, destruint tot el que existia i fent pràcticament una espècie de laberinte. Estem a la primera planta, és a dir, la planta noble, no? O sigui, i tot es va transformar en un edifici vulgar. No? Les portes són de les més senzilles. Clar, penseu que un ús hospitalari és un ús molt restrictiu, o sigui, no admet masses relaxacions, no? El que vol instal·lar tot això no està per romansos. Està per feina. No? Clar. Elements de lavabos completament fets com abans vèiem i l'estructura aquesta d'origen que jo crec que és el més atractiu que té l'edifici. Veritablement, imagineu aquestes sales completament nues, com segurament algú les va pensar, com un contenidor. Tenint el fons de l'arquitectura original i aquesta estructura recuperada i reconsolidada, pot ser quasi com una gran sala d'art, no? O sigui, que en realitat podria ser també un dels usos, no? O sigui, podrien haver activitats d'aquest caire, per què no? I ara ja ens anem acostant al que podríem dir el remat de l'edifici, que segurament és el seu element més atractiu. I aquí ens trobem l'element que hem de salvar, el més important de tots, que està malmès, fins i tot, per la proximitat de la construcció recent, que va ser gens respectuosa. Quins usos podria tenir la rotonda? Usos emblemàtics, acords amb el seu caràcter representatiu. Per què no seus d'algunes algunes grans empreses o alguna institució? Per què no alguna altra activitat també de caràcter públic o semipúblic, oberta? Sempre els baixos i les plantes que estan en contacte amb el carrer hauran de ser clarament accessibles i no tan hermètiques com han sigut durant els últims anys.